Molt bon dia a tots, moltíssimes gràcies sobretot a les associacions locals que ens acompanyen, Pepe de Onda Centre Comercial i també de la Sabateria Liberty, Elena i Sergio del Parque Palo Esturionda, del local Chaplin i El Paso, que són també dos dels participants d'enguany de la Fira de Sant Miquel. Sobretot també moltíssimes gràcies als mitjans de comunicació que ens acompanyen, perquè un any més estem així en el Raval, el centre lúdic per excel·lència per a celebrar un any més la Fira de Sant Miquel, que enguany serà del 27 al 29 de setembre. La veritat que tenim una programació de setembre molt completa, ara estem en plena ruta de la croqueta per part d'Osturionda, tenim també el 22 de setembre tindrem Caminant per Onda i el cap de setmana després, el 27 al 29, celebrarem així la Fira de Sant Miquel i, com no, sempre de la mà de les associacions locals, Onda Centre Comercial i Osturionda, que fan una gran labor i un gran esforç d'eixir i treure el comerç i l'hostaleria al carrer en este cap de setmana. Contem amb més de 30 comerços entre hostaleria i comerç típic per part d'Onda Centre Comercial i com tots els anys tenim una sèrie d'activitats, més de 30 activitats des de la inauguració que la farem el divendres a les 7 de la vesprada fins al diumenge per la nit que acabarem amb una actuació musical. Tindrem tallers per als més xicotets de casa, tallers de comerços locals, estarà storytelling de Kitsanàs, també tindrem tallers de manualitats de restauro d'art, també com a novetat, Ximo Safón, ceramista local, farà també tallers de ceràmica en la part del comerç. I en la part gastronòmica ens queda molta música per a tot el cap de setmana. Per comentar també hem comptat amb grups locals i cercans a la població. Tindrem el divendres de vesprada un grup musical Xup for Pop Duo al Raval, a la part de la zona comercial a les 7:30 i després tenim a la part gastronòmica el grup La Movida, on participen veïns d'Onda. El dissabte, més enllà de tots els tallers i les activitats que tindrem programades sobretot per als més xiques de casa i per supost per a fer les compres en el comerç local, tindrem per la nit el tributo a l'Oreja de Van Gogh i el diumenge, després ja de la tradicional globotraca, que a més enguany els globus els fica Onda Centre Comercial, serà una globotraca molt verdeta amb el logo, tindrem l'actuació un any més de Gustavo Paradís, una completa programació d'activitats infantils, música al carrer, gastronomia local i comerç al carrer, que és un any més, sempre abans de fira, que es porta este airet i moltíssimes ganes ja de tindre un octubre amb moltíssimes activitats i d'ací convidar a tot el món a que vinga i disfrute de la Fira de Sant Miquel, que crec que és un espai molt atractiu, molt familiar, molt per a poder eixir amb amics, fer-se la cerveseta, fer-se tapes en els 4 locals que participen enguany d'Osturionda, que és el Chaplin, el Paso, el Colonial i el Palmito, i més de 30 comerços d'Onda Centre Comercial que participen també. D'ací agrair a tots els que entreu, com sempre, i tots els que enguany tenen les ganes d'entrar i convidar a tot el món. Veïns i visitants a que disfruten d'aquesta fantàstica fira comercial i gastronòmica. Si n'hi ha algun dubte estarem així per a resoldre. Moltíssimes gràcies. Thank you.